Pareu tots els rellotges. Desconnecteu tots els telèfons. Doneu al gos perquè no bordi l'os més suculent. Silencieu els pianos i amb timbals amortits emporteu-vos al fèretre. I que entrin els amics. Deixeu que els avions gemeguin fent cercles dalt del cel, escrivint-hi el missatge. El meu amic ha mort. Poseu senyals de dol al coll blanc dels coloms i que els guardes es posin guants negres de cotó perquè, per mi, ell era el nord, el sud, l'est i l'oest. El treball setmanal i el descans del diumenge, migdia i mitjanit, paraules i cançons. Jo em creia que l'amor podria durar sempre, però anava errat. No vull estrelles ara. Feu-me negra la nit. Desarboreu el sol. Desforesteu els boscos, buideu el mar. Perquè ja res pot dur-me res de bo.